conseller diu molt clar que simplement el professor associat és una persona de reconegut prestigi a la seva àrea acadèmica, a fora de la universitat, que ve a portar la seva experiència pràctica. Això és el que marca la llei. A la pràctica passa de tot. Amb el darrer procés de contractació que està en marxa, a la UIB hi haurà més de 930 professors associats, que suposen prop del 40% de la plantilla total. Això ens suposa que són la base total i absoluta de la piràmide universitària. Però després estem en contractes precaris, anuals i amb unes retribucions que són mínimes i simbòliques. El procés d'estabilització que hi ha des de 2022 convertirà tots els associats en indefinits, però això no arregla problemes com la poca retribució, la promoció interna o altres, com el fet d'impartir assignatures que no pertanyen al seu àmbit laboral. Hi ha de tot. M'imagino que hi deu haver àrees que compleixen escrupolosament la llei i n'hi deu haver d'altres que, degut a les mancances, no per mala intenció, sinó perquè de qualque manera s'ha de mirar per l'alumne, que és la prioritat absoluta de tots els que estan en el món universitari, se converteix la figura professor associat en una lota o una lota que serveixi per tot. El cost de les hores de docència d'un professor titular suposa més del triple que el d'un associat o el d'un ajudant doctor. Quan no hi ha fons que vagin cap a l'educació superior i cap al sistema universitari, resulta molt difícil poder crear figures consolidades. Això ha fet que Espanya vagi creixent el número de professorat associat per damunt el que marcava l'antiga llei orgànica i molt per damunt el que marca la nova, l'actual, la LOSU. Tot i això, la tendència és minvar el nombre d'associats. A la UIB, per exemple, en 4 anys s'han reduït en prop d'un 30% i s'espera poder seguir aquesta tendència. Aquest 2024 és un any clau per marcar un futur més digne per a aquesta figura cabdal a l'ensenyament superior. Espera. Diga, ¿has tirado? Sí, espera.